El 15 de febrer del 2012, la ciutat de València va esclatar. La desproporcionada actuació de la Policia Nacional contra els estudiants que es manifestaren en contra de les retallades en ensenyament va fer que una part important de la ciutadania valenciana reaccionara. Batalles campals pels principals carrers de la capital del Túria, colps i detencions es van convertir en escenes quotidianes durant els 10 dies de la coneguda com Primavera Valenciana. Aleshores, alumnes de tota la ciutat i de tots els nivells, pares, mares, professors, organitzacions cíviques, sindicats, partits polítics de l'oposició i gent a títol personal van continuar amb les mobilitzacions ciutadanes per demanar la dimissió de la delegada del govern, Paula Sánchez de León. A més, les declaracions del cap de la policia, Antonio Moreno, titllant d'enemics els manifestants, van provocar que el moviment social s'estenguera en poc de temps. Les xarxes socials van ajudar a que la mobilització anara creixent per minuts i un acte que era concret, com la reivindicació d'una educació pública de qualitat, també va créixer fins convertir-se en una protesta contra la corrupció, el desmantellament de l'estat del benestar i el balafiament de diners públics. La societat valenciana es va alçar contra el poder en un context on les institucions públiques estan patint una crisi de legitimitat. Però, què ha significat la Primavera Valenciana? Encara que en un primer moment les protestes dels professors i dels alumnes i després també de tota la comunitat educativa anaven encaminades a demanar una educació pública de qualitat i per tant a criticar les retallades en l'educació, la veritat és que després es va convertir en una mena de crítica global a la corrupció, al desmantellament de l'estat del benestar, al desmantellament de l'educació, de la sanitat pública, a la corrupció política y, por supuesto, a la represión policial. Al principio empezó siendo una historia, luego acabó siendo una pesadilla, luego con el tiempo ha sido pues una anécdota. Yo creo que más también, aparte de eso, ha sido como una chispa, ¿no? Porque realmente creo que en nosotras no se ha terminado ningún... O sea, no nos ha causado tanto miedo, nos ha causado miedo, pero creo que nos dan más ganas, ¿no? Para seguir luchando y creo que a nosotras, como a mucha más gente que ni siquiera estuvo en la Primavera Valenciana, ha sido como un empuje también. Creo que ha unido a 3 generaciones. Aunque simplemente sea hablar y a protestar y a saber que se tienen derechos a protestar, a unirse pacíficamente en una manifestación, en una concentración. Va ser, diguem-ne, un episodi important de la presa de consciència de la societat valenciana respecte a la situació difícil de suportar en què ens trobem, en una situació en la qual el partit del govern està abusant, i més que abusant, de la paciència de la gent, retallant. Va ser, ho diuen ells, jo crec que va despertar València. És a dir, València que estava en un concepte de tierra mítica, que bonita està València, i que tot allò, tota aquella fantasies animades d'ayer i hoy, jo crec que va ser el clic que va fer que es despertaren moltes consciències. Jo crec que això passarà, crec que és la gran aportació de la Primavera Valenciana. Bueno, yo creo que desenmascaró a un gobierno que no supo otra cosa que utilizar la violencia contra la expresión de lo que sus políticas estaban provocando, ¿no? Quin paper tenen les xarxes socials en els moviments de contestació ciutadana? Com van actuar els mitjans de comunicació durant la Primavera Valenciana? Tindrà repercussions polítiques aquest moviment social que va evidenciar les ganes de canvi en una societat governada pel Partit Popular durant 2 dècades? Totes aquestes respostes i més en el reportatge web Primavera en xarxa. Veurem si és possible que torni a florir la Primavera Valenciana molt prompte.